Homes heterosexuals, què tos passa? Mal rollito, no. Hola, què tal, dramàtics i dramàtiques, com esteu? Avui us vull parlar de les relacions, dels vincles entre homes i dones passados los 30. Telita. I mentre ho faig, he decidit també, perquè jo soy así, original, pizpireta, dinàmica. Claro. Us vull ensenyar la rutina de maquillatge que hauríem de tindre de forma general les dones. Bien. Tema homes. Començaré fent... Bueno, normalment vaig en la cara rentada, com ara. Este es mi día a día, ¿vale? Esto es lo que hay. Para bien o para mal, esta es mi carita, esto es lo que hay. Yo vaig així normalment. Procedo a empastizarme la cara, ¿vale? Entonces, yo me pregunto, ¿per què és tan complicat a dia d'avui relacionar-se homes en dones? Ara en lo tema de les tecnologies i tot este rotllo està tot com a molt... És tot com a molt ràpid, molt superficial, molt pim-pam-pum, quedamos y vamos a darle, i coses així que és com... Ostres, on està la gràcia d'abans de les miradetes, de jo què sé, a vegades que tot se quedava només en uns besitos, però te feia gràcia, perquè senties que li agradaves a certa persona, jo què sé, anaves quedant, anaves provant, hasta que al final, pues bueno, passava el que havia de passar. Però era tot com con otros tempos. Ara tot és instantani. És un pim-pam, toma la casitos, i si no, siguiente. Total, a modo de resumen, la cosa està molt complicada, crec que les xarxes socials i penso que també una mica el Covid, però bueno, ese es otro melón. Ja està bé. Prou! Crec que han afectat moltíssim, que han perjudicat molt a que les persones mos puguem relacionar de forma natural, de forma sincera, i és una llàstima. És una llàstima perquè al final crec que tot se redueix a com mos han educat a nivell social, i si mos haguessin educat al llarg dels anys de la història d'una manera molt més empàtica, molt més tolerant entre nosaltres, crec que a dia d'avui no tindríem tants problemes de comunicació, de relació entre sexes oposats. Així que no res, pues espero que us hagi agradat este vídeo, que tingueu un bon dia, una bona setmana, i mos veiem en pròxims vídeos. Adeu! I ja no parléssim de les fotopor, que també hi ha Que no t'os pintésseu més la cara, que sou guapetes i guapets tal i com sou.